En política ha format part d'Unió Regionalista Valenciana, Unió Valenciana i Esquerra Nacionalista Valenciana. Diputat i portaveu adjunt del partit Unió Valenciana en les Corts Valencianes des de 1987 a 1991. Senador designat per la Comunitat Valenciana des de 1991 fins 1995. Exdirectiu de l'Orrat Penal. Membre directiu de la Fundació Francesc de Vinatea i sempre vinculat en el món del valencianisme polític i cultural. En vostès, el pròxim alcalde de València, Miquel Ramon Equiles. Senyores, cavallers, han estat passant uns dies, uns mesos, en els que pareixia que no anava a arribar, que no podíem encara demanar el vot. Doncs ara ja us dic, voteu a Units per València. Voteu a Units per València. Ja ganes de dir-ho. I no pararé de dir-ho fins al dia 21. En la jornada de reflexió, que somiant ho diré, però públicament. Però això és el que teniu que fer cada un de vosaltres. Tenim l'obligació de multiplicar-nos. Tenim la gran sort de mantenir aquest sentiment que tots vosaltres, perquè se coneguem de sobre, per a saber que el valencianisme polític és possible, que és necessari i que és cosa nostra. Anem a aconseguir-ho, però anem a aconseguir-ho si cada un de vosaltres se multiplica per 10, per 100 i per 1000. L'altre dia, quan vam fer la presentació de la candidatura de la ciutat de València, vaig a començar a tindre una sorpresa real. Al començaren a vindre persones dels temps primers de la URB, de la Unió Regional Valencianista, de la primera Unió Valenciana, d'aquella Esquerra Nacionalista Valenciana, que estaven una altra vegada tots junts en Units per València. I és que ja ho diguem, en el seu moment, resulta que moltes vegades, per a mantindre's en la mateixa ideologia, hi ha que canviar de partit. Perquè aquella URB, que va ser el germe de l'Unió Valenciana, que se va convertir en Esquerra Nacionalista Valenciana i que ara ha confluït en Units per València, som els mateixos. Som els únics valencianistes que se presenten en aquestes eleccions i tenim l'obligació de fer-ho, dir-ho ben fort perquè tot el món s'entén, perquè tot el món sàpiga que votar a Units per València és votar l'únic valencianisme polític possible. Aquest valencianisme polític necessari en la nostra societat. Ja està bé de deixar-nos manar per gentola i gent forana. Ja està bé que els designis de València se dirigisquen de Madrid, ja siga de l'esquerra, de la dreta o del centre. Les solucions valencianes les tenim que prendre nosaltres, els valencians, des d'ací, sense que ningú ens tinga que comprar o vendre i els nostres interessos se puguin complir des d'ací. En aquests moments, en el panorama que existeix, només aquesta obligació, aquest dret el tenim els membres, les dones i els homes d'Units per València.
Eixa és la nostra obligació, la d'anar menticant i explicant i venent quin és el nostre missatge. Eixe valencianisme polític que avui m'emprèn la carrera electoral, però que d'ací uns anys serà la força majoritària de la pàtria valenciana. Jo no soc adivino, no puc dir quin va ser el resultat, però jo sé que d'ací n'hi ha un bon grapat de regidors de cada una de les poblacions que vivim. Poblacions que alguns són veteranos, són 20 anys ja cosechats i continuaran sent-lo, possiblement alcalde. Uns altres no tenen la mateixa experiència, però totes les llistes que ha presentat Units per València, tal vegada una no, però les demés, totes van a tindre un resultat fabulós. En totes anem a tindre representació. I si no tenim representació, per lo manco, tindrem aquest resultat digne que ens farà possible en les pròximes eleccions arribar a lo més alt que el valencianisme polític ha arribat mai. I ha arribat molt alt, però encara arribarem més alt. Eixa és la nostra obligació. Tenim que creure-nos que som el que som, perquè si som el que som, serem.